Després d'anys d'espera, els veïnats de l'Arrabal d'Estellancs veuen com s'acaben les obres de reforma integral de la zona. L'objectiu és millorar l'aspecte del poble per a la temporada turística. A Estellancs comença el compte enrere per a les obres de l'Arrabal. Els tècnics han reforçat la reforma amb més homes per acabar-la just per Cap d'Any. Les canonades d'aigua s'adapten a la normativa europea, es posa a punt la il·luminació i també la línia telefònica. I s'acaba l'empedrament del poble amb una llosa especial que no llenega. Feia anys que s'esperava veure el final. Bueno, aquesta obra se va aturar degut a que l'empresa adjudicatari va fer suspensió de pagos. Llavors, clar, se va tornar a reiniciar tot el procediment, se hi va haver eleccions també, i bueno, pues, tot va ser un cúmul de problemes. No només això, després els faltava el vistiplau de la Conselleria de Turisme, que mitjançant l'Inestur en subvencionava el 100%. El projecte és una passa més per a la desestacionalització del municipi, on reconeixen només hi viu el 50% de la població durant l'hivern.